Tanto quanto era di cara. Però cada un passa per la decisió. Sí, sí, sí. Però per molts anys que vaig, eh? I tant, sempre hi ha coses. I tant. Jo te m'ho les capes, eh? Si era la mare que... Si no m'ha també. Però gira la cara. Ja, ja, ja. Sobre la cara i costa, gira la cara. I riu la sensació. Vaya i riu. És difícil, eh? Hòstia, és com sona, eh? Els músics també ja no saben ni el que toquen aquests. S'ha passat Rubi, eh? S'ha passat, eh, aquest? Ah, la Carla i en Joan. No és en dintre, eh? No és en dintre. És que això ho faria al cap de 20 anys i ja la veig. I tant, ara encara pot recordar. Sí. Volta aquí enrere. Ara la barca, la barca, la barca. Aquest és l'únic punt on he perquè m'he si com gires també dins la noia. Oi, és difícil la gira i fer-se enrere, sí, eh? Clavar-ho. Però el tema difícil les noies que han de... No, home, el ranci, que sorpresa, a veure? Mira què hi ha.